Enguany commemorem el centenari del naixement de Manuel Sanchis Guarner, un valencià que va deixar una important empremta en els camps de la història, de l'etnologia i de la lingüística. De seguida comentarem l'obra d'este brillant intel·lectual, però abans anem a veure un resum biogràfic. València, 1911. La ciutat amb 235.000 habitants bull d'activitat. Blasco Ibáñez està al cim de la seva carrera. Sorolla triomfa a Nova York. És l'any de l'últim adeu al més gran poeta de la Renaixença, Teodor Llorente. És un nou segle, són nous temps. El 9 de setembre de 1911, precisament al centre d'esta València canviant, arriba al món Manuel Sanchis Guarner. El pare, Manuel Sanchis, era un metge de la Vall d'Albaida, vocal del Cercle Liberal Conservador. Sa mare, Maria Guarner, era una dona culta i refinada. En plena època d'exaltació republicana, es troba una universitat en constant ebullició. S'implica en tertúlies, coneix Lorca, Machado i Valle Inclán. Viu intensament i, sobretot, es forma com a filòleg. Tant que la seva fama arriba a la Universitat de València. Per això, Luis Gonzalvo, el director de l'Institut Universitari d'Idiomes, el convenç perquè s'especialitza en fonètica amb el professor Tomás Navarro Tomás. A canvi, quan torni a València, Sanchis Guarner dirigirà la secció de fonètica de l'Institut. També entra al Centre d'Estudis Històrics, on coneix Menéndez Pidal. Tot i la seva joventut, Sanchis Guarner és ja una autoritat en filologia valenciana. Per això, no és estrany que quan l'any 1932 el procés de normalització lingüística culmina amb l'assignatura de les normes de Castelló, Manuel Sanchis Guarner siga un dels 51 signants. El valencià, per primera vegada en la història, es normalitza. L'any 33, també Manuel Sanchis Guarner publica un llibre bàsic, per a alguns, la seva gran obra, l'assaig La llengua dels valencians, on afirma la urgència que hi ha de recuperar la llengua. Haurà de passar quasi tota la guerra al front. Arriba al grau de capità. Pel desembre del 1942, una amnistia general concedeix a Sanchis Guarner la llibertat condicional. Quan el seu amic mallorquí, Francesc de Borja Moll, li demana l'ajuda per al diccionari català-valencià-balear, Sanchis Guarner quasi ni s'ho pensa. És una bona ocasió per tornar a començar. La família es trasllada a Mallorca. Durant l'etapa mallorquina, Sanchis Guarner investiga i escriu sense parar. Publica la seva Gramàtica valenciana, una obra capital. També la Introducció a la història lingüística de València, a més d'un bon grapat d'assajos sobre llengua i cultura valencianes. Les grans institucions culturals demanen els seus servicis. Entra a l'Institut Alfons el Magnànim, col·labora amb la Real Acadèmia Espanyola, l'Acadèmia de Palma i el CSIC. A Mallorca, Sanchis Guarner es confirma com la gran figura de la lingüística que tots coneixem. El 1959 s'assabenta d'una plaça vacant de catedràtic d'institut a València. S'hi presenta i la guanya. L'enyorança per la seva terra i el treball que té per davant poden més que la seguretat. Manuel i la seva família tornaran a València. L'interès per la història i la cultura de les terres valencianes s'estén per la societat i Sanchis Guarner hi té molt a dir. Fa conferències, entra en institucions i debats. Publica Els pobles valencians parlen els uns dels altres. El debat lingüístic, en no poques ocasions, es mesclarà amb el debat polític. Manuel Sanchis Guarner mantindrà sempre la seva posició científica i de diàleg. Mai parlen en castellà, mai parlen en castellà. Manuel Sanchis Guarner, ja catedràtic i degà de filologia, va ser un dels protagonistes d'allò que s'ha anomenat la Batalla de València. El debat entre dos concepcions de la llengua dels valencians, l'una buscant un àmbit lingüístic comú amb altres territoris, l'altra que entén el valencià com una llengua diferent i diferenciada. Que siempre seremos una lengua reducida. Vamos a un
a establecer limitaciones entre nosotros. Estes són imatges del 3 d'octubre de 1981. Manuel Sanchis Guarner assisteix a una trobada a la plaça de Bous de València. En les imatges veiem un Sanchis Guarner incansable. Tot i això, està malalt. Ha tingut ja alguns atacs al cor i els últims mesos no han sigut fàcils. En la matinada del 16 de desembre de 1981, Manuel Sanchis Guarner patix un últim infart de miocardi. La seva vida es para. Professor Sanchis Guarner, per parlar sobre la figura del doctor Sanchis Guarner, ens visita el seu fill, Manuel Sanchis Guarner Cabanillas, que és membre del Consell Valencià de Cultura, és metge, i ha editat un epistolari del seu pare, dels anys 39 al 81. Senyor Sanchis, benvingut a Encontres. Moltes gràcies. Quina responsabilitat té vostè? Vostè és metge, però vostè és fill de filòleg, és nebot de poetes i d'assagistes, de Lluís Guarner, és vostè de la família Sanchis Ibera. Quina responsabilitat, eh? Quina responsabilitat. Perquè té vostè per damunt una quantitat d'intel·ligència familiar ben notable. Sí, lo que pasa es que... Té que pesar. No l'he heredado tota, no, afortunadament. Sí, la responsabilitat, sí. Sí, la responsabilitat, sí. Sí, bueno, això... Jo el que faig és escriure llibres de text de medicina en valencià. Vull dir, és una manera de mantindre la tradició literària de la família, però no ficar-se en embolics. I, bueno, vaig ser metge perquè, entre altres coses, mon pare me va triar perquè sí, el dia que en això de les lletres no se guanyava la vida bé, que les ciències millor. Jo com era un home entrellat. Sí, ja ho crec. Als 14 anys m'ho va dir, quan havien de triar, se'n recorda vostè que hi havia en batxiller ciències o lletres? Diu, no, i què fa? Diu, tu ciències, que això de les lletres dona malament de menjar. I, bueno, i vaig fer ciències. I bé, sí, el que passa és que sí, és complicat. Dur un nom tan important és complicat. Jo me vaig... De tres o quatre generacions, Sanchis Ibera, Lluís Guarner, porta vostè... És una llarga tradició de... També un orgull, naturalment. Molt, molt, molt. Estic molt orgullós i intento dur-ho en dignitat. No sé si ho assolís, però intento dur-ho en certa dignitat. No ho sé, vostè me coneix del Consell. Son pare que era d'una cordialitat absoluta perquè va tindre problemes d'incomprensió i tal, però era una cordialitat, va ser alumne seu, no? I en tots parlava bé, de tots parlava bé, no? Vull dir que era un home d'una cordialitat ben notable. Per cert, vostè pensa que coneixen, fora dels ambients filològics, coneixen a son pare, al doctor Sanchis Guarner? Jo crec que menys del que s'hauria de fer, perquè el problema de la filologia és el que més li agradava i el millor que feia, i jo crec que era la seva gran energia. Però feia tres coses, feia història, sobretot feia propaganda de la ciutat, per exemple. El llibre de la ciutat de València és la crònica, jo crec que és la millor que fins ara que hi ha, ja és un llibre antic, ja té quasi 40 anys, però bueno... Segueix sent un llibre viu, encara se ven. Vull dir que era un home que feia més coses a banda de filosofia i jo crec que se'l coneix poc, sobretot crec que se'l recorda poc. Clar, però a més és que és cert, la ciutat de València, però també etnologia. També. Va estudiar els pobres valencians, parlen els uns dels altres, vol dir que la memòria filològica que mos queda és que va ser tan important, que és una altra cosa, perquè els altres llibres són llibres ameníssims, de les barraques, mil coses, però són ameníssims, però clar, és que va ficar els principis de la filologia a partir de les normes del 32, quan això estava en una inestabilitat, que és el mateix que va passar en valor en la flexió verbal. Un llibre que fa flexió verbal únicament dins de la gramàtica i que és d'ús general. Perquè, clar, és un idioma que estava trencant-se i que ells el van anugar i van fer-lo créixer, clar. Jo crec que si vostè i jo estem parlant així en valencià avui és gràcies a aquestes persones. Perquè si no, avui la llengua jo no sé si estaria viva. I, a més, per cert, perquè vostè pensa que com a xiquet... Però, primera, què me recorda vostè de son pare? No del doctor Sanchis Guarner, de son pare. Com era en l'àmbit familiar? Mon pare era un senyor que estava en el despatx treballant. Això era mon pare. I de tant en tant jo entrava, donava la tabarra i no me tirava, me feia cas i aquestes coses. Però ell era un senyor que estava en el despatx treballant. I jo tenia... El que vostè ha dit era molt amable, jo li estava molt gelós, perquè qualsevol alumne o alumne seu
tenia preferència sobre la família. O sigui, ell era dedicat al país, a la llengua, a la docència. Però, bueno, era un gran pare. A mi me va educar d'una manera que jo he intentat educar els meus fills, igual no sé si m'ha sigut bé, en això de, bueno, tu eres lliure, però ja t'apanyaràs. Si tens problemes, jo estic així per si caus. Però mentre no caigues, tu perfect. I... Però tampoc va transmitir un model ideològic o tal? O no. Només una llibertat de pensament? Com era? Bueno, és que ell me va transmetre una llibertat de pensament absoluta. Jo, tu fes el que vulguis, no? Però és que era un model. O sigui, no hi havia més que mirar. I jo estava allí. Per tant, no hi havia més que voler fer. Per exemple, una cosa que mai me va dir, però que és certa, és a dir, tu treballa molt, que al final això quedarà. I ell treballava molt, i això és una cosa que jo vaig aprendre d'ell, la seva manera de fer. Jo recordo una vegada, parlant de la batalla de València, que una persona li va dir a l'altra, per a que parlava vostè del Sánchez Guarner, primer passes els seus llibres a màquina. No diu que us pense, només faig la feina. I d'ací 3 anys, quan tornem, que encara no haurà acabat, començarem a parlar una altra vegada. Sí. No dia que ho estudiara, sinó simplement la feina que havia darrere que va fer això, home, que va ser tremenda. Jo crec que els que l'atacaren, hi havia dos motius. Uns que sí que sabien de què anava la festa, eren motius polítics, punts i durs. I els altres eren gent que no havia llegit a mon pare. Quan ton pare no era un home molt polititzat, no? Ell intentava fugir. Amb molt poc èxit, eh? Perquè és que l'embolicaren entre tots. Clar, no, no, l'ambient de l'època. Una cosa, tu te'n recordes del grup Torre, vull dir, de quan Fuster, i Casp, i Alder, i ton pare i tal estaven junts, perquè va ser, no és el teu padrí, el Casp va ser? No, el Casp el que va fer, en la meva comunió me va escriure una poesia, la meva targeta de comunió me vaig combregar i tot. Però no tenies un padrí, no? O m'havia fet jo aquesta idea? No, el meu padrí era Gomar, era Paco Gomar, que era cosí germà de mon pare. No, però tu te'n recordes de veure aquestes persones? Si me'n recordo, me'n recordo d'esta casi de la poesia. Aquesta forma rodona, il·luminada corona de teu fill vingut al pa, i després seguia. Ja ho crec que me'n recordo. No, però jo parlo de l'ambient, del Casp i del Fuster i tal per casa. I després, Casp i jo, doncs, se retrobàrem al Consell i mos van endur la mar de bé. Era una persona entranyable. El que passa és que... Sí, era un home també molt cordial. Sí, era un home cordial i entranyable. Era un home cordial i entranyable. També la història la va embolicar. També els van embolicar. És que, clar, és que la història va ser molt lletja. Aquella història va ser molt lletja. I afortunadament la vàrem superar després. Vostè estava en el Consell. La vàrem superar perquè, si no, això no hauria pogut acabar en la llengua. Dividir aquesta llengua era terrible, terrible. Bueno, i recorda, son pare va ser el creador de la primera càtedra de llengua valenciana. És que la història està damunt dels seus muscles. És més divertit. No se dia càtedra de llengua valenciana, se dia agregadoria de lingüística valenciana. Perquè llengua valenciana no se podia dir perquè no era científic. Tampoc se podia dir llengua catalana, ni borratxos. Entonces inventaron una cosa que era l'agregadoria de lingüística valenciana, que ningú sap molt bé el que és. Perquè una lingüística... Jo no soc lingüista, però crec que... I home, no catedràtic, agregat. Agregat, sí. I després va fer, i això ho van convertir en càtedra, però això ja molts anys després. I va ser molt divertit perquè quan va prendre possessió, mon pare va jurar els principis nacionals del moviment, en València, això sí. I això de jurar els principis nacionals del moviment quedava d'un ridícul, no sé com vostè ni imaginava. Però era obligatori. Sí, ja ho sé, però ho va fer en València. Els metges, els jutges, els lletres... Però va fer en València i era una cosa molt peculiar. Molt peculiar, els principis fonamentals del moviment nacional. Sí, jo me'n recordo que ton pare deia... Es pot dir dia i es pot dir jorn, però prefereixen jorn perquè està més lluny del castellà. I és cert que hi havia un moment que intentaven distanciar-se el més possible del castellà. Sí, jo crec que això, afortunadament, ha passat. Ha passat. Ell ho dia en su punt d'humor, no? Sí, sí, sí. Jorn i dia el mateix, però prefereixen jorn i és cert, no? Mon pare, per exemple, és una cosa curiosa. A mi me retreia, perquè jo, clar, me vaig criar en Mallorca. Jo parlava mallorquí pur i en ell parlava valencià pur. I no és igual. I ell no ho sabia fer i s'enfadava molt. I tenia molts amics allà a Mallorca? Molts i molts amics. Va ser l'època més feliç de la seva vida. I en Miquel Dols, no?
Miquel Dols era un, hi havia un senyor que li diuen Barberà, que havia sigut comissari de la República. En Miquel Dols és un raro savi, eh? Sí, sí. Me parece que s'ajuntaven gent molt sabuda. Sabia triar. Moll era un tio molt sabut. Perdona, i també el Julio Iglesias, no? Sí, bueno, això apareixes? És una història, sí, això és una història peculiar. Sí, peculiar. Sí, és que... Bueno, és molt més peculiar que tot allò, i l'Adolfo Suárez. És que mon pare va dirigir uns cursos que feia la Diputació de Castelló, uns cursos d'espanyol per a estrangers que se feien en Peníscola. Això se feia en juliol i en agost. I en setembre, en la mateixa residència, se feia un curs per a mandos locals del moviment, que el dirigia Alfonso Suárez. Adolfo Suárez, perdó. I clar, els últims dies d'agost i els primers de setembre, pues, les famílies del director que se n'anava i del director que venia, pues, dinaven a la mateixa taula. Sí, és una cosa. I en aquella època estiuetjaven allí els pares de Julio Iglesias. I Julio Iglesias, que estava... Que era metge per allí. El pare sí, era ginecòleg. Sí, sí. Però sí que era, estava destinat per allí. A mi m'ha donat un gran sí. consell el pare de Julio Iglesias. Un tio molt peculiar i molt interessant, també. Ja ho creia. Per cert, és, encara la llengua dels valencians, tots aquests llibres continuen vius? La llengua dels valencians està viva i la ciutat està quasi viva, malgrat que jo he tingut la desgràcia de no haver pogut trobar qui l'acabara, perquè la ciutat de la llengua, vostè sap, s'acaba en l'esveniment de la República. I jo he intentat que algú la completara com a mínim fins a l'esveniment de la democràcia, no ho he aconseguit, perquè hi ha hagut coses que s'han perdut. Per exemple, Rincón d'Arellano, el testimoni de Rincón d'Arellano pare, haguera sigut fonamental i haguerem pogut complir, però no he trobat qui ho hagi volgut fer. Finalment, ara que estem en el centenari, mirat el temps i tornant-hi uns enrere, quin és el record, el sabor que tens de ton pare? Des del punt de vista personal, va ser un bon pare. Me va educar com jo crec que hi ha que educar a la gent. I jo me duia bé en ell i no tingui cap problema mai. O sigui, vull dir, va ser un bon pare. Me va fer molt de mal la seva mort, sobretot, no la seva mort, els mesos d'abans de la seva mort, quan s'estava matant a base d'anar a Madrid i tornar i treballar, i jo, pare, per favor, no, no, és que hi ha que fer-ho, és que no sé què. Era ja la sensació de que el temps se li acabava. Té una visió crepuscular. Hi havia que fer-ho, hi havia que fer-ho i el temps s'acabava, clar. Fins que va morir, clar. I això me va fer mal. I des del punt de vista, diguem, com a ciutadà, pues jo crec que és un dels pilars de que la nostra llengua seguisca viva. Clar, clar, això no se duda. No, però en el documental, d'ara que parlem de la biografia, diguem que estava malalt i no parava de treballar, ho hem comentat perquè això sabem que era molt conscient i tal. Saps que en què estava treballant quan va fer el traspàs? En què estava treballant? No m'agrada dir-ho. Estava replegant materials per a fer un llibre sobre el misteri d'Elx. Ah. Materials que varen desaparèixer. Ja, ja. Que, ah, que t'han aparegut? Materials que varen desaparèixer. En algun lloc estaran, dic jo. Si el material existia, l'espiritual és el que és intangible. Era material, eren papers i estaven en carpetes. L'espiritual és intangible. Eren papers i estaven en carpetes. No, mare, pues moltíssimes gràcies i per haver participat en este record que des del cor li fem a son pare. Moltíssimes gràcies. Vostè. Gràcies.